La promoció turística abona part de les localitats que composen l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla es basa en la natura i en la gastronomia. De fet, aquesta zona té una gran riquesa en els dos àmbits, amb paratges únics en el primer i amb suculents plats en el segon. La tendència a promocionar les localitats turísticament ha desembocat en la convocatòria d'una sèrie d'iniciatives relacionades amb les dos vessants, encara que pel seu pes específic a l'economia de les comarques és el sector hosteler qui sol dur endavant aquest tipus d'iniciatives. Una d'elles comença aquest mateix cap de setmana a la ciutat de Castalla, on l'Ajuntament i els hostalers inicien el dissabte la segona edició de la Ruta de la Tapa, també coneguda com Tapejant Castalla i que tindrà lloc entre l'1 i el 30 de novembre. Fins a 24 bars i restaurants de la ciutat i els seus extraradis participen en aquesta nova edició amb dos tapes úniques cadascun al preu de 2 euros en canya. Totes elles participaran en el concurs que haurà de dilucidar quina és la millor tapa de la localitat amb les votacions dels propis clients. Castalla es una ciudad gastronómica reconocida a nivel provincial y nuestro labor es poner en valor esta riqueza que viene demostrándose día a día de una forma tradicional. Por ello, nos hemos propuesto dar a conocer esa exquisita gastronomía que tan popular nos hace y dar a probar los sabores primordiales que tanto caracteriza a Castalla. Así ponemos sobre la mesa un nuevo evento gastronómico, la segunda edición de la Ruta de la Tapa. Un evento lleno de sabor y originalidad, pues todos los participantes ofrecen dos tapas singulares y únicas. Y al módico precio de 2 euros, podrán ser disfrutadas por todos los que así lo deseen. Donar a conèixer la part principal, que és la nostra gastronomia en el seu format o de tapes, i al mateix temps buscant esta oferta que se li fa a tota la comarca, sobretot, a tot el món, doncs, tota la comarca sobretot, el que també, doncs, si queda algú en el que no mos haja per lo que siga visitat, doncs, també té l'ocasió. Per animar els clients a prendre part activa en la realització d'aquesta edició de la Ruta de la Tapa, el propi consistori, a través de la Turisdinfo, premiarà els clients que depositen les seues votacions a la pròpia oficina. Ho faran en forma de tapaporte, un full que estarà disponible a tots els establiments participants i que hauran d'anar segellant els clients al provar les seues tapes. Es requereixen 6 segells per a poder votar, fet pel que rebran un regal comercial. A més, entraran en el sorteig de 4 premis, entre els que s'inclouen una tablet, un viatge per a 2 persones i entrades per a diferents localitzacions d'oci i turístiques de la província d'Alacant. Cuando tengáis 6 celos de diferentes establecimientos en este mismo tapaporte, tendréis una participación para el sorteo especial que hemos preparado para la ocasión. Este año serán 3 los gustosos premios que hemos preparado, siendo esos: un tablet smartphone, viaje a un destino Costa Blanca, lote de productos entradas termítica y Castillo de Castalla. La Ruta de Tapa estará todo el mes de noviembre, de jueves a domingo. Desitjar de que esta segunda ruta de tapa, pues que tenga, si es posible, más éxito que el año anterior.